Tota decisió individual que prenguem per a combatre el canvi climàtic és important i més que benvinguda. Ara bé, algunes decisions són més efectives que altres. Per exemple, utilitzar bombetes LED o, per exemple, reciclar, que a dia d'avui ja hauríem de tindre tots 100% interioritzat. Ara bé, aquestes decisions encara contribueixen més per a combatre el canvi climàtic. Per exemple, mireu aquesta. Consumir a l'any almenys 7 peces menys de roba. Hem de saber que la indústria tèxtil és una de les més contaminants, degut a l'anomenat fenomen fast fashion o moda ràpida, que ens comprem roba durant totes les temporades. Tal vegada no cal i té un impacte important en el canvi climàtic. O, per exemple, menjar menys carn. La indústria càrnica també és una de les més contaminants, perquè emet una gran quantitat de gasos d'efecte hivernacle. Té un gran impacte també comprar productes locals i de proximitat, o beure aigua de l'aixeta. I finalment, les decisions que més impacte tenen, com veieu, prou més que les anteriors. Hem d'evitar el malbaratament alimentari, hem d'evitar tirar menjar com siga. Hem de procurar tindre una dieta basada en vegetals. Ja hem dit abans que no consumir carn té un gran impacte positiu en el canvi climàtic. En tercer lloc, consumir energia de fonts d'energia renovable. Avui en dia ja són moltes les comercialitzadores que t'ofereixen aquest servei. En segon lloc, no utilitzar l'avió. Intentar viatjar en la mesura de la possible amb altres mitjans de transport. El tren, per exemple. L'avió és, en diferència, el mitjà de transport més contaminant. I finalment, la mesura que més impacte té és si fórem capaços de viure sense cotxe. Sabem que és una mesura difícil i que és pràcticament impossible per a molts de nosaltres prescindir del cotxe. Però bé, és important que prenguem consciència i que intentem, en la mesura de lo possible, reduir l'ús del cotxe privat i apostar per transports públics o compartits.